Nanomedicaments. Què és un nanomedicament? En primer lloc, comencem per explicar què és un nanòmetre. Un nanòmetre és la unitat de mesura que representa la milionèsima part d'un metre i que s'utilitza per a mesurar molècules com l'ADN. Avui en dia, el ser humà és capaç de crear dispositius d'esta grandària i la seva aplicació en la medicina i atenció sanitària es coneix com nanomedicina. La nanomedicina consisteix en l'ús de materials de grandària nanomètrica a fi de manipular i crear molècules amb fins terapèutics. És com imaginar xicotets robots viatjant pel nostre cos i que tracten de combatre diferents malalties. La nanomedicina és realment una disciplina emergent i en progrés. Entre les seues moltes aplicacions, permet previndre l'aparició de certes malalties, donant-les un diagnòstic més precís i proporcionar teràpies personalitzades. Evolució en el temps. Va ser en 1909 quan Paul Ehrlich per primera vegada va proposar modificar unes substàncies actives, aconseguint convertir un verí en una substància eficaç contra la sífilis, una malaltia de transmissió sexual. El terme nanotecnologia s'introduís l'any 1986 en un llibre de Kim Erik Drexler i serà a partir de 1990 quan ho farà el de la nanomedicina. El 1995 va ser admès l'ús d'aquesta nova tecnologia en persones. És, per tant, un camp molt recent i que té un gran interès en el tractament de malalties. Aplicacions. En el càncer, el tractament està dificultat per la baixa concentració de marcadors que produeixen les cèl·lules tumorals. Així doncs, s'administren nanopartícules específiques que produeixen una interacció amb les cèl·lules canceroses, augmentant la quantitat de biomarcadors. Per altre lloc, s'han desenvolupat nanopartícules recobertes d'una membrana plaquetària que les fa menys reconeixibles pels macròfags, permetent que arriben al lloc d'acció. Encara que aquests nanomedicaments tinguin múltiples avantatges, els tumors són molt heterogenis i depenen de molts factors, cosa que dificulta l'aplicació dels nanomedicaments. En malalties neurodegeneratives. L'Alzheimer és una malaltia que provoca un deteriorament neuronal progressiu molt difícil de preveure i cada vegada més freqüent. Aquesta malaltia es caracteritza per la producció de dipòsits anòmals de dos tipus de proteïnes, beta-amiloide i tau. El principal repte que planteja el tractament de l'Alzheimer consisteix en fer arribar els fàrmacs al lloc on han d'actuar. És així on entren en acció els nanomedicaments, ja que algunes nanopartícules són capaces de travessar barreres fisiològiques, com la barrera hematoencefàlica, i arribar eficaçment fins al lloc d'acció. En malalties metabòliques com la diabetis. Cada vegada hi ha més persones que pateixen aquestes malalties i s'estan estudiant altres tipus de teràpies. Per evitar les injeccions d'insulina, s'ha creat una insulina encapsulada amb nanopartícules polimèriques que tenen afinitat per un receptor, FC neonatal, per a permetre el seu transport pel tracte intestinal. A més, s'està treballant en l'administració d'insulina en forma de nanopartícula per via intranasal. Pros i contres dels nanomedicaments. Els avantatges dels nanofàrmacs es basen en la millora de l'eficàcia dels tractaments, així com en la disminució dels efectes secundaris associats. Poden travessar àrees delicades del cos sense perdre o veure reduïda la seva efectivitat, o trobar rutes d'administració de medicaments diferents de la via parenteral. Per exemple, es busca que puguen administrar-se per via oral o intranasal. En definitiva, nous horitzons per a unes aproximacions terapèutiques en clau nano, que estan cada vegada més presents. No obstant això, els principals desafiaments en el procés d'obtenció d'aquest tipus de fàrmacs es troben, per exemple, en aconseguir que les nanopartícules reconeguin les seues cèl·lules de destinació, en reduir l'alt cost del seu preu a causa de les patents i en aconseguir una reglamentació èticament adequada per al seu ús. Visió de futur. Investigadors del CSIC participen en un projecte europeu denominat Fènix i dotat amb quasi 15 milions d'euros per a la creació d'una nova infraestructura que facilite la transferència de nanofàrmacs des dels centres d'investigació fins a la pràctica clínica. Aquest projecte té com a objectiu proporcionar servicis per al desenvolupament, el testat, l'avaluació de la seguretat, la producció atenent a les bones pràctiques de fabricació i la comercialització en el mercat amb finalitat de garantir la seva qualitat, de manera que puguen estar a disposició de les empreses emergents i els laboratoris d'investigació.